persones no naixem feministes, sinó que ens hi fem. Per fer-nos feministes no és necessari haver llegit tots els llibres que s'han escrit contra el patriarcat. Tampoc cal conèixer la lluita de totes les dones que ens han precedit per aconseguir els drets que tenim avui. De fet, el patriarcat s'ha ocupat d'invisibilitzar a les dones i les seves aportacions, com si no haguessin existit. El patriarcat també ha ridiculitzat i reprimit les feministes, per tal que la societat les rebutgi i menystingui. Però no s'ha sortit amb la seva. Ens fem feministes perquè no acceptem les desigualtats, les discriminacions ni les violències que condicionen la vida de totes les dones. Et sembla normal que les dones cobrem menys diners que els homes per fer la mateixa feina? Et sembla normal que les dones fem la major part de les feines de casa i tinguem cura de les persones dependents? Et sembla normal que les dones no tinguem temps per a nosaltres mateixes? Si no et sembla normal, ets feminista. T'enfades quan et diuen que el color rosa és de les nenes i que el futbol i esport és del nen? T'enfades quan la publicitat mostra cossos de dones tan prims que posen en risc la nostra autoestima i salut? T'enfades perquè no es parla obertament de la menstruació i la menopausa o perquè has de pagar les compreses i els tampons? Si t'enfades per tot això, ets feminista. Hi ha moltes altres situacions indignants, com per exemple, quan a les tertúlies de ràdio o televisió no hi ha cap dona. Quan et pregunten quan seràs mare, o per què no has volgut ser-ho, o et diuen que has de cuidar dels fills i les filles. Quan a la feina et tracten de nena, dubten de si ets bona professional o escampen rumors sobre favors sexuals si tens un lloc de responsabilitat. Quan et fan comentaris sobre el teu cos o et xiulen pel carrer. Quan no et deixen sortir de nit per por a les agressions sexuals, mentre molts dels agressors són coneguts i familiars. Si estàs farta de tot això, tu ets molt feminista. Els homes que rebutgem el masclisme cada dia en tots els espais també són feministes. Si expresses lliurement les teves emocions, ets feminista. Si creus que ser gelós, controlador i possessiu no té res a veure amb l'amor, ets feminista. Si comparteixes les feines de casa, acompanyes les teves criatures a la consulta mèdica, saps quan faig gimnàstica a l'escola o inclús els hi prepares la bossa, ets feminista. Si rebutges les bromes dels teus amics, ets clarament feminista. Si assumeixes el compromís actiu de combatre el masclisme cada dia en tots els espais, sí, ets feminista. I no ho ets perquè tinguis mare, germanes o filles. Ets feminista simplement perquè et resulta insuportable la normalitat patriarcal. Com diu Angela Davis, i també ho ha dit un noi d'un institut, hem de deixar d'acceptar les coses que no podem canviar i canviar tot allò que no podem acceptar. Ens necessitem totes i tots per fer possible la normalitat feminista a les famílies, als centres educatius, en llocs de treball, als espais d'oci, les associacions i les institucions polítiques. A tot arreu. Una normalitat feminista que també ha de ser antiracista, transinclusiva, sense discriminacions per raó d'orientació sexual, d'edat, de classe social, de nacionalitat o de discapacitat, perquè els feminismes són justícia global. No importa quan t'hagis sumat aquest sentit comú feminista. En els feminismes tot és començar. Gràcies per escoltar-nos i continuem lluitant.